Aviat aniràs a l'hospital a que et facin una fotografia dels teus pulmons. Però no una fotografia qualsevol, no, sinó una fotografia molt especial, de l'interior del teu cos. Tot i que tu no notaràs res quan et facin la foto. En aquest vídeo, Tim ens explicarà com es fa aquesta fotografia. A ell també li faran una fotografia dels seus pulmons. No amb una càmera de fotos normal, sinó amb un escàner de tomografia computada. Després veuràs que és un escàner de tomografia computada. Però primer, anem a conèixer en Tim. Mira, aquest és en Tim. Tim és a l'Hospital de Sofia. Abans que facin una fotografia dels seus pulmons, practicarà uns exercicis de respiració. Però primer, haurà d'esperar el seu torn a l'habitació d'espera. En Tim no està sol. La mare d'en Tim està amb ell. I també el seu osset de peluix. Quan sigui el teu torn, un assistent et vindrà a buscar a l'habitació d'espera. És ell qui et farà la foto dels teus pulmons. Hola, Tim, diu l'assistent. El meu nom és Sunny. L'assistent t'acompanyarà a tu i al teu pare o mare a l'habitació on practicaràs exercicis de respiració. En aquesta habitació t'estiraràs a un llit amb els braços per damunt del cap. D'aquesta manera, els pulmons es veuen molt bé a la foto. L'assistent posa un espiròmetre per sobre del teu cap. Un espiròmetre és un petit aparell per a fer exercicis de respiració. També et ficarà una pinça al nas i un tub a la boca. És una mica estrany tot plegat, però un dels teus pares es pot quedar amb tu. Tim es queda molt quiet a sobre del llit. Sunny li pregunta a Tim si pot respirar molt profundament i aguantar la respiració durant 6 segons. Sunny compta fins a 6 amb els dits. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Així, en Tim sap quan pot respirar normal un altre. Tu també pots aguantar la respiració durant 6 segons? Prova-ho! Ara, en Tim ha de treure tot l'aire dels pulmons. Tu també ho pots fer, això? Imagina't que estàs bufant totes les espelmes del teu pastís d'aniversari. I quan ja no et quedi aire en els pulmons, aguantes la respiració una altra vegada durant 6 segons. Molt bé, Tim, diu en Sunny. Quan estiguis llest, aniràs a l'escàner amb un dels teus pares. L'escàner es troba en una habitació força gran. L'habitació és una mica fosca. Tim mira l'escàner. És molt gran. L'escàner fa un soroll sord, com un murmuri. Tim s'estira al llit, amb els braços per sobre del cap. L'assistent posa l'espiròmetre per sobre del seu cap i li posa una pinça al nas i el tub a la boca. En Tim respira normalment pel tub. El llit es mou una mica cap amunt. Quan estiguis llest, l'assistent anirà a una altra habitació. Un dels teus pares, que es posarà una jaqueta especial, es pot quedar amb tu. Tim i la seva mare poden veure en Sunny a través de la finestra i també el poden sentir. Ara farem la fotografia dels pulmons, diu en Sunny. El llit es mou dintre de l'escàner. Sentiràs clarament quins exercicis has de fer, igual que has fet abans a l'altra habitació. Quan l'assistent faci la fotografia, tu no t'hauràs de moure gens ni mica. No notaràs res de res quan facin la fotografia. Quan en Tim entra i surt de l'escàner, veu una llum vermella girant sobre el seu cap. També sent com l'escàner fa un soroll una mica més fort. Tim entra i surt de l'escàner diverses vegades. Ell està tan quiet com pot i escolta atentament el que diu en Sunny. Quan tu entris a l'escàner, no podràs veure el teu pare o mare, però ells sí que et veuran. I et podran tocar la cama, de forma que sabràs que estan molt a prop teu. Després d'uns pocs exercicis de respiració, Tim ja ha acabat. La fotografia està llesta. L'assistent treu el llit de l'escàner. Ho has fet molt bé, Tim, diu en Sunny. Tim també pensa que ho ha fet molt bé i somriu. Estic molt orgullosa de tu, Tim, diu la mare. T'agradaria veure com és una fotografia de l'interior del teu cos? Mira, aquesta és la fotografia dels pulmons d'en Tim. Guai, eh? I recorda, quan estiguis a l'hospital, pots preguntar qualsevol cosa que vulguis saber, en qualsevol moment. Tim ja ha acabat i se'n pot anar a casa amb la seva mare. Adeu, Tim! Ah, i no t'oblidis de portar el teu osset de peluix.